Mai no se sap quan comences el camí, per on el camí et durà, si pel desert o vora mar, si per paisatges benignes o a través d'un pedregar. Mai no se sap. L'únic cert és que quan l'acabes, tard o d'hora, no serà qui l'acabe aquell mateix que el va començar.